Deixi'm afegir en aquesta taula que hi ha una cadira aquí davant a David Fernández, a qui feia molt temps que no vèiem. Jo ara li hauria de donar la mà, però no puc. David Fernández, com estàs? Bé. Benvingut. Hola, David. Al PAX. Com estàs? Com va això? Però... Va com va. Com ha anat el confinament? Com tothom, no? Teletreball, telemilitància, teleassemblees, telefeina, teleestima, telemare... Tot junt, aprenent, la veritat és que molt bé. Amb aquell dilema de Pascal que deia que un ha de saber estar tancat 4 hores a una habitació pensant què carai fem aquí, no? Reflexionant, també. I preocupat, i amoïnat, i neguitós, i colpit, i commogut, òbviament. I ara, escoltant, parlant de la, no? dels avis i les àvies, doncs, com tothom, i malgrat tot esperançat, per suposat. Parlarem de tot això d'aquí una estona, sí? Feia temps que no et vèiem, per això? Feia molt de temps, sí. Estic doncs escolta'm, amb moltes ganes de tornar a escoltar el David Fernández. Gràcies, doctor, una aventura clotet. Ha estat un plaer, com sempre, escoltar-lo. Moltes gràcies a vosaltres. Sort, fins la propera. Gràcies. Fem uns anuncis i seguim parlant. Un minut d'anuncis només i de seguida ens posem a xerrar amb el David Fernández. Fins ara. I try to say goodbye and I choke. Try to walk away and I stumble. Though I try to hide it, it's clear. World crumbles. I try to say goodbye and I choke. I try to walk away and I stumble. Oh no, I try to Abans de la publicitat, hi hem tingut ocasió de saludar el David Fernández, que jo deia que feia molt temps que no es deixava veure i per tant ens fa il·lusió avui poder parlar amb ell de com ha viscut tot això del confinament. I jo no sé si amb tant temps que ens hem passat a casa tancats haurem tingut prou hores per reflexionar sobre el món que ens ve. Tu creus que n'haurem après alguna cosa, David? I jo espero i desitjo que sí. O agafant una persona que vau tenir aquí fa molt poques setmanes, i crec que és una de les ments més lúcides del moment, que és el Jorge Reichman, que deia... Fantàstica conversa. La possibilitat d'aprendre la tenim. Si l'aprofitem o si la tornem a desaprofitar, perquè fa 10 anys sortíem d'una altra crisi molt distinta, però també molt colpidora en termes socials, en fi, la condició humana és capaç de tot, no? Del terrible i del sublim. I jo crec que sí, el que passa que també em costa molt quan parlem, no?, de tornar a la normalitat, perquè... Que jo sàpiga, al febrer la Mediterrània ja era una fossa comuna i la guerra de Síria ja tenia 5 milions d'exiliats i 400.000 morts. I es morien no, milers de persones cada dia de fam. I el Zika, la malària o el sarampió feia estralls als països empobrits pel capitalisme, tant com 700.000 persones l'any passat. No? Per tant, em costa molt dir l'excepció ja existia aleshores. No? El que passa que crec que això ens ha desvetllat o ha desvetllat a moltes més persones d'en quin carai de món estàvem vivint. I ja fa molt de temps, jo tinc un amic que és l'Àlex Guillamont d'Entre Pobles, que fa molt de temps, fa molt, fa 20 anys va canviar la pregunta i va dir deixem-nos de preguntar si un altre món és possible i preguntem-nos com carai és possible aquest. No? Mm-hmm. Tu creus que, ara ho deies, no? Ja el Mediterrani ja era una fosa. Tu creus que el món s'ha aturat ara perquè aquest virus ha afectat els rics, també? Ha afectat a tothom. És a dir, està passant una cosa al mateix moment a tot el món. Jo crec que ha passat una cosa ben curiosa, que és la simultaneïtat. És a dir, per primera vegada en molt de temps, a tots ens passa el mateix, en el mateix espai i en el mateix temps. I abans vivíem en compartiments estancs. És a dir, haurem de començar a assumir que vivim en el 16% privilegiat del planeta. No? I fins i tot, que no és el mateix, passar el confinament a un barri de Barcelona, per molt empobrit que estigui, que passar-ho a l'última favela, a Soweto o a Via Misèria. És així, no? Per tant, jo crec que sí, que de sobte... no diria que ens ha posat un mirall, o sí, a molta gent li ha posat un mirall de realment el fràgil que som nosaltres era obvi, perquè som fràgils i vulnerables des que naixem fins que marxem, però el fràgil que és el sistema, no? I les coses que s'han fet malament. Però jo crec que els avisos fa tant de temps que existeixen, és a dir, just abans d'aquest estrany confinament, on estem totes i totes capficats, no? Hi havia una vaga feminista, la tercera consecutiva, que reclamava de posar la vida al centre. I des del setembre sortia la gent més jove d'aquest país, arreu del món, dient que no hi ha planeta B. I dient que estem en un context de col·lapse i d'extralimitació ecològica que està tensionant, no?, les possibilitats d'una vida digna per a tothom. Per tant, el món s'ha fet petit, no? I en aquesta paradoxa que una persona molt estimada, que és el Santiago Albarrico, ens ha posat una metàfora que hem anat tan lluny en l'egoisme i en l'individualisme que al final, per salvar-nos cadascun i cadascuna de nosaltres,
l'única alternativa és salvar-nos tots alhora. Ja no hi ha més alternativa que aquesta. Passa que comentaves això, no és el mateix passar-ho en un pis de l'Eixample, no?, que en una favela. És a dir, les desigualtats, tot i que és una cosa que ens afecta a tots al mateix moment i alhora, no?, les desigualtats continuen sent, i fins i tot amb una pandèmia, no? No tractar tothom per igual. Sobretot, jo crec que si no estiguéssim amb una doble excepcionalitat, és a dir, la repressiva que ve d'altres circumstàncies i la pandèmica sanitària, suposo que aquí estaria la Teresa Crespo, no?, de les entitats catalanes d'acció social, i l'estimat Jordi Cuixart d'Òmnium Cultural, i la Teresa seria la que diria més clarament, no? No només ens hem sigut més conscients, sinó que plou sobre mullat, i abans plovia a bots i barrals, i la desigualtat ja hi era d'abans. El que passa és aquesta crisi l'accelera, l'aguditza i l'empitjora. Però tornant a normalitat, excepcionalitat social i desigualtat, era el novembre passat, fa, com qui diu, abans d'ahir, tot i que el passat queda tan lluny i el futur ni es veu, no?, i el present és com una liquadora, però el novembre UNICEF Catalunya parlava del 28,5 de la infància del nostre país en risc d'exclusió, 400.000 persones menors, i el desembre sortia l'informe FOESA, que es fa cada any des de fa dècades, no?, que el fa Càritas, recordar-nos que allò de sol un sol poble és un anhel, però és un miratge, perquè en aquest país només el 45% de la societat viu en el que s'anomena patrons de plena integració social, no? Treball, feina, descans. Un altre 35% ho fa en aquesta estranya precarietat a perpetuïtat que tots coneixem. Crec que la Sara i l'Arturo també ho coneixen, som de la mateixa generació, que això de la precarietat ho coneixem des dels anys 90, i un 20% que vivia sota els rigors de l'exclusió social, fos relativa, moderada o severa. Això ens ho deien al desembre, però és que al gener aterrava l'Estat espanyol, el relator especial de Nacions Unides per a la pobresa i els drets humans, i li treia tots els colors a les polítiques públiques espanyoles i catalanes i a un sistema de protecció social que considerava trencat. Però és que encara hi havia més, i al febrer, per citar persones molt distintes al que un pot pensar, no?, com l'Antoni Costas, no? No recordo que feia un article al febrer que es deia: mirin, erradicar la pobresa infantil a l'Estat espanyol costa 1.500 milions d'euros. O els poses o no els poses. És el que va costar rescatar el castor de Florentino Pérez. Per tant, la desigualtat no és ni fatal ni natural. És fruit de decisions polítiques i de models econòmics que les generen i les ensamblen. I arribàvem a les portes de l'estat d'alarma, i el 9 de març, si no m'equivoco, doncs sabíem que Catalunya tornava a liderar el rànquing dels desnonaments, 34 desnonaments al dia de famílies que es veien en la impossibilitat de pagar especialment el lloguer. Ara se'ls ha acabat aquell altre estat d'alarma fins a l'octubre, si compleixen les condicions, però quan s'acabi tota aquesta legislació, no?, limitada, tornaran a estar en un estat d'alarma permanent, que és perdre la casa. Plou sobre mullat. Plou sobre mullat. Tu deies. A bots i barrals. Jo crec que hi ha una dada que coneixia un poc, a mi em va sorprendre molt també, ja fa 2 anys que va ser publicada, que és la que comparava el PIB econòmic de Catalunya, que som de les 272 regions europees, ocupem el lloc 58. Però la mateixa Comissió Europea té un altre PIB que es diu PIB social, i aleshores davallàvem fins al lloc 165. Sí, sí. Mira, precisament aquesta setmana, des d'Òmnium Cultural, les entitats catalanes d'acció social i la cooperativa de serveis financers CUP57, de la qual en formes part tu també, David, heu engegat la campanya Lliures de pobresa, exclusió i desigualtats. I a més hi ha un vídeo amb dos anfitrions, que en la primera línia, que si et sembla, veiem la campanya i ara ens l'expliques. Què tal? El risc d'exclusió social al nostre país està en un 24,5%. Què vol dir això? Doncs 1.830.000 persones. Que 944.000 persones viuen en risc de pobresa a Catalunya. Que cada hora hi ha una família que perd la casa perquè senzillament no pot assumir les despeses d'habitatge. Que hi ha, i tenim 575.000 persones amb pobresa assalariada a Catalunya. Que hi ha 53.000 persones que viuen sense llar. Dones, migrants, gent jove, gent gran, els rostres de les desigualtats. I això era abans d'ahir, just abans de la Covid-19. David, què és aquesta campanya? Doncs, per sort, o per dissort, perquè sempre fem tard, és un reforç, una cosa que ja existia. Lliures va néixer a l'hivern del 2016,
I és una bona pregunta, no? Per què una entitat com Òmnium Cultural, amb 180.000 socis i sòcies, i una entitat de l'àmbit de l'acció comunitària en clau de transformació social, 114 entitats, que són les entitats catalanes d'acció social, d'ECAS, i una cooperativa de serveis ètics i financers, que és una xarxa de 600 cooperatives, perquè aquell hivern, no, tan distints, no, s'ajuntaven i es posaven d'acord no, en moltes coses. I era perquè ens duíem les mans al cap de la crisi, després de la crisi, és a dir, 5 anys després d'aquella crisi que va deixar paisatges devastats en les perifèries i en l'àmbit de la desigualtat social, i que encara no ens havíem recuperat just abans no, d'aquesta pandèmia, doncs decidíem arremangar-nos i decidíem que hi havia unes realitats d'agudització de les desigualtats socials, de cronificació també, de noves vulnerabilitats, d'aquell circuit cap a la pobresa s'havia escurçat. Abans una persona podia estar 2 anys entre que perdia la feina, després perdia les xarxes de suport familiar, després perdia la casa, no? I ara això s'ha escurçat a mesos. No? I vam decidir una nova lluita compartida, que és això, que cap país pot ser lliure si no ho és la seva gent, i per tant ens comprometíem a posar el nostre granet de sorra, no? En la lluita contra la desigualtat, contra la pobresa i contra l'exclusió, quan aparentment ja fèiem altres coses, no? Però era també el moment de ser conscients d'en quin país vivíem, i ens portàvem les mans al cap i després ens arremangàvem, no? I dèiem, anem a impulsar això, que és al mateix temps un fons econòmic de solidaritat, una xarxa comunitària i una resposta col·lectiva. No? I per què serveixen les xarxes? Per evitar que caiguem. No? I aquesta era una idea que dèiem també molt com a conseqüència de la crisi i de com es va gestionar la crisi financera i immobiliària de l'any 2008, que no n'hem après res. Tornem a estar en una bombolla immobiliària. Avui sabem que la concentració, no, de la propietat a Barcelona, per exemple, es concentra també en aquests fons voltors, que no tenen tant, però condicionen la resta dels preus. Seguim, no, amb una corba que no baixa, que és la de desnonaments, i vam decidir, doncs això, doncs, si no canviaven les regles del joc, ja les canviàvem nosaltres. No? I sabem que aquest país sempre ha avançat i que té una xarxa potentíssima, associativa, cultural, popular, cooperativa, i era construir respostes on no n'hi havia. No? I això és el que vam fer. I allà fem... on no arriben els polítics, arriba... Sí, com tantes altres vegades que la societat civil, els moviments socials, com es vulgui dir, s'ha anticipat. No? L'ecologisme porta 50 anys dient que tot té límits i que el creixement econòmic té límits, fonamentalment perquè estem en un planeta limitat. No? I jo crec que en l'àmbit, perdó, de la desigualtat social i de l'exclusió, 40 anys de neoliberalisme han deixat una mirada molt classista, molt racista, molt sexista, molt criminalitzadora i culpabilitzadora de la pobresa. No? I estem, doncs avui és un mal dia, per dir-ho, no? En aquesta polarització terrible on veiem els senyorets dels barrissals fent manifestacions amb descapotables, i l'altra contraimatge per mi és, sens dubte, els companys i companyes del sindicat Manter cosint encara mascaretes. No? I ens recorda això, que la desigualtat ho afecta tot i tot ho esbotza, fonamentalment. Sobretot les possibilitats d'una vida digna. I aquí és on ens vam posar lliures fa 4 anys i, òbviament, com tot aquesta pandèmia, tot ho ha accelerat, també no, ha fet que ens autoconvoquéssim un altre cop a una convocatòria d'urgència per d'aquí 2 mesos estar finançat i o ajudant o acompanyant projectes de transformació social, comunitaris, no, que potenciïn la capacitat col·lectiva i comuna d'autotutela de drets, pràcticament, no? I de garantir drets de ciutadania que avui no estan garantits. I la pregunta no és tant què faran els altres, sinó què farem nosaltres. Una vella lliçó del moviment afroamericà pels drets civils. No? La pregunta no és què fa una minoria particularment cruel o poderosa, és què fem nosaltres. I això vam dir, si no hi ha respostes anem a construir-les. I l'única manera que sabem de construir-les és en equip, en xarxa i en comú. I això és lliure. Les dues tecles, la política i l'associacionisme i l'activisme social, t'has acabat decantant per aquest últim, perquè no sé si això ens porta a pensar, David, que en política no es canviaran mai aquestes coses, les desigualtats s'hauran de canviar des d'un altre punt de vista. Jo diria, si bé la reflexió directa és, no ho he canviat, ja venia. És a dir, no? Jo sempre dic que la meva primera manifestació, per sort, va ser a l'escola pública, perquè tinc una directora que encara li dec moltes, moltes coses, a l'any 90 amb la primera guerra del Golf, que va aturar les classes, ens va fer una assemblea i ens va dir
quin desastre era qualsevol guerra. I des d'aleshores els moviments socials, l'excepció fruit de la que vivia el país, va ser aquell període... O sigui, jo el 2015 vaig dir, me'n torno a la política que crec que és efectiva, que posa el cos, que atura un desnonament, que construeix una cooperativa, que genera un sostre per a persones sense llar, no? Però política és tot. I fins i tot jo crec que ara que parlem, no?, de polítiques socials, de polítiques públiques, també el model és ja no només insuficient, sinó fonamentalment caduc, no?, amb aquesta mirada vertical, a vegades assistencial, profundament caritativa, i estem encara als anys 80 i 90, quan han canviat moltíssim les fesomies de les desigualtats. I Lliures també és un recordatori permanent d'aquella exigència, no?, als estats i a les institucions públiques, que ells són els garants dels drets de ciutadania. És a dir, no és una forma de dir, no, no deixem d'exigir, no?, i de reclamar polítiques públiques sòlides, duradores i transformadores. Però el que passa que també ens posem a treballar. Me'n recordo que el 2016 vam dir, és un mentrestant, no? Mentre no arriben les respostes, anem a construir-les, anem a anticipar-les, anem a prefigurar-les, no? Però clar, el balanç d'aquests darrers 4 anys també seria molt crític i autocrític, perquè és l'única forma possible d'avançar. Mm. Què et sembla avui? El Pedro Sánchez ha fet alguns anuncis, un d'ells és l'ingrés mínim vital. No sé si creus que pot resoldre en part tot això que estem parlant ara, o serà un pedaç, no?, aquesta emergència alimentària. Crec que són 3.000 milions per 850.000 famílies, això tocaria uns 3.500 euros aproximadament. Jo crec que, sens dubte, és un pedaç i també és una política pública de redistribució, però el problema és la definició, el context i la durada. És a dir, han de ser moltes més coses. És a dir, quan un analitza l'informe del relator de Nacions Unides del passat gener, quan un analitza l'informe que cada any fa Oxfam sobre la desigualtat de l'estat espanyol, 13 milions de persones en risc de pobresa a l'estat espanyol, farà moltes coses més, no?, que un ingrés mínim vital, més encara quan el debat sobre les rendes de ciutadania, per sort, aquesta Covid l'ha posat sobre la taula, però hi ha moltes formes de fer una renda garantida de ciutadania. A l'estat espanyol i a Catalunya, que jo recordo un agost infaust de l'any 2010, si no m'equivoco, que es van retirar milers de PIRMIs de cop, no? Per tant, jo crec que és insuficient, però crec que amb un principi d'insuficiència que tot serà poc, és a dir, les previsions, malauradament, d'haver entrat en aquesta crisi molt desiguals, i tots els riscos, i totes les borses, i totes les pulsions econòmiques anuncien que en podem sortir molt més desiguals. Per tant, es tracta d'evitar-ho des del minut zero, no? I el que fem ara configurarà el demà, és a dir, l'extensió, l'àmbit d'aquestes rendes mínimes d'ingrés vital, doncs no és la mateixa la renda que tenim a Catalunya, malgrat que es va aprovar, no?, en la legislatura passada, es va ampliar, doncs no és la mateixa que la que tenen al País Basc, per exemple, que és 10 vegades més... Mai ha sigut ben bé el mateix el de Catalunya que el del País Basc. Mai, no. I a més la història de la renda, de la renda vital al País Basc té una història que lliga amb la pregunta anterior, que és un moviment social, sindical i polític al darrere exigint una carta de drets socials per a la ciutadania basca, amb 5 vagues generals, si no me'n recordo, en el període 99. No la vaga general clàssica, sinó una vaga també parlant de desigualtats, de pobresa, de marginació, d'exclusió. No? De la mateixa forma que a Finlàndia no hi ha sensellarisme. Sí que es pot, crec que es pot. És impossible fins que deixa de ser-ho, fins que hi ha una prioritat política i una voluntat política. Però jo crec que en aquesta crisi els efectes socials, tant a l'estat espanyol com als països catalans, tot s'haurà de posar en moviment. I tot és tot. Les institucions, la societat, l'economia productiva, no? el petit comerç, que també patirà moltíssim. No? En fi, no, com a país no som capaços de fer un Amazon cooperatiu, o hem d'aguantar un Uber que el senyor que ho porta diu, si faig contractes se m'acaba el negoci. Això no s'hauria de permetre aquí. Ho dic perquè una altra forma de la nova pobresa és que el 15% dels treballadors i treballadores viuen en la pobresa salariada. És a dir, tenen feina i són pobres. I això es permet des de l'administració pública. Per tant, entenc, David, que dius que tot això s'ha de legislar, perquè un voluntàriament i individualment diu, jo a partir d'ara me n'aniré a comprar el botiguer del costat de casa, perquè la crisi que ens ve al damunt és tan bèstia que per poc que pugui ho intentaré fer, però s'ha de legislar. S'ha de legislar i s'ha d'elegir, sobretot. I ara que es parla tant d'eleccions, un pot escollir cada dia si va a un lloc o si va a un altre, o si consumeix, no?, amb xarxes agroecològiques que donin suport a la pagesia, o se'n va, no?, a un gran operador que li rebenta els preus
a la pagesia, o si estem atent a la lluita dels temporers, no? A Ponent, amb unes condicions que fan vergonya, en molts casos. Se'ls demana una nòmina. Exacte, un contracte per poder lluir. O si buscar altres marcs de producció agroecològica que respecten els drets socials i laborals. Per tant, sí, però mentre el problema és què passa mentre no passa, perquè hem vingut d'una ortodoxia econòmica que jo crec que la Sara i l'Arturo i aquests també aquí ho saben perfectament. A Grècia vam perdre moltes coses l'any 2011. I vam perdre les possibilitats de democràcia política, social i econòmica. I la no possibilitat d'elegir, no? I sembla que no haguem après res d'aquella crisi. Les retallades que va patir aquest país són 5.300 milions d'euros. El forat de Catalunya Caixa Impune són 12.000 milions d'euros. És a dir, costa, no? Deia jo... Adorno un dia li van preguntar al 65 a Der Spiegel, fa 15 dies el món semblava segur, i diu, a vostè li semblaria segur, no? A mi no, i aleshores i la mateixa Adorno que deia, per qui pensi, doncs no hi ha prou horror per descriure el món on vivim, no? Has tingut la sensació que la teva llibertat s'ha vist molt atacada amb l'estat d'alarma? És perceptiu i és relatiu. No, perquè ha sigut en primera instància un autoconfinament i resulta que la forma de protegir els altres era protegir-se a un mateix. No? I jo tenia molt clar, o entenia, que el que estàvem fent era un confinament autorresponsable, fonamentalment per evitar un col·lapse hospitalari, especialment en les UCIs, en un context on aquests herois no armats de bates blanques, no? Que són metgesses, infermeres i personal de neteja, els primers dies van ser duríssims, és a dir, perquè no hi havia cap resposta al tractament, o sigui, i això era un gest de pura solidaritat per no fer col·lapsar el sistema sanitari. Jo crec que aquest era el motiu per reduir la corba, com s'ha dit, jo crec que això està ben explicat. Després, l'altre és Orban, no? O sigui, la tentació sempre populista i autoritària de que ja que passava per aquí, no? Em carrego drets civils, els limito o els vulnero. Amb l'excusa de la por? Amb l'excusa de la por, que és la forma més antiga de govern i la més autoritària. Amb l'excusa, òbviament, de la vida i del risc de mort. I som una societat o societats que també vivim molt, molt d'esquena a la mort. I mira que és una cosa que sabem des del primer dia i em pareix normal, perquè a tots ens agrada, no? Seria impossible estar permanentment, no? Pensant en la mort, però sobreexposats a la nostra vulnerabilitat, perquè hem viscut amb un discurs cultural hegemònic que era nihilista i fantasiós, i que entraven en allò del superhome i que ho podien fer tot a qualsevol preu. I no, són fràgils, són vulnerables, tot té límits. I de sobte, d'aquesta fantasia nihilista, i jo diria que fins i tot sociòpata i criminal, de cop ens en recordem... No? Un virus, ho ha provocat un virus. Bueno, exacte, i ens en recordem que lluny de la pantalla, de la xarxa social, les xarxes que fan possible la vida són les xarxes analògiques. Mm-hmm. I és el vincle que tinguis tu amb el teu entorn, amb la teva escala de veïns, amb el teu barri, amb les teves companyes de feina, i que la vida, les possibilitats de vida estan allà. No? Mm-hmm. I jo crec que això ho aprendrem, no ho aprendrem. Jo com a Jerónimo, hi ha lluites que són impossibles, però són tan impossibles que per això val la pena tant lliurar-les. No? Mm-hmm. Queda clar. Sara. Sí, bona nit, Sara. David. Bona nit, Sara. Crec que ja has fet una radiografia de quina és la crua realitat, no?, de les conseqüències socials que té aquesta crisi, no?, que és una crisi que a més impacta sobre una societat que ja està precaritzada des de la crisi del 2008, que s'assuma a una desigualtat estructural que tu mateix, no?, en la línia del que deia Hannah Arendt, no?, el tercer món, no és una realitat sinó que és una ideologia. Mm. I que a més, amb aquesta crisi sobrevinguda s'hi afegeix un grup de persones que de forma abrupta s'han trobat a l'atur, que s'han trobat sense cap ingrés, persones que també vivien de l'economia submergida, que en aquests moments doncs, estan picant a les portes de les organitzacions perquè no tenen com cobrir les seves necessitats bàsiques, i a més,
aquesta radiografia, truques a la porta de Creu Roja i te la fan exactament igual, estan a punt d'arribar a les 190.000 persones ateses per donar-los menjar, truques a la Fundació Arrels i també estan parlant de només a la ciutat de Barcelona més de 1.200 persones que no tenen un sostre on refugiar-se, i truques al Banc dels Aliments i també et parlen d'un augment del 30% de les demandes d'aliments. I m'ha agradat que ho hagis posat sobre la taula, que també hi ha uns invisibles, i justament he estat aquesta setmana amb ells, el sindicat de manters, no? Que és, són persones que realment tenen una vida molt precària i que per contra tenen molt inculcat què vol dir la redistribució. I allò poc, molt poquet que ells tenen, estan durant aquesta crisi arromangats per compartir-ho amb els altres. És a dir, els vaig anar a visitar i estan cosint mascaretes durant 8 hores al dia, ho fan sense cobrar ni un euro, les estan repartint a tothom que no té mascaretes i a més estan fent repartiment de menjars pels veïns del Raval, i no només del Raval, sinó ciutats com Granollers, Mataró, i crec que és molt important reivindicar, no?, aquests invisibles que estan fent una feina extraordinària i que a més són persones que quan t'expliquen la seva realitat que van arribar amb pastera, fugint de la misèria en els seus països i que en canvi venen a parar un estat que ni tan sols és capaç de plantejar-se, ni tan sols plantejar-se un canvi en la llei d'estrangeria. No? I em sembla important donar-los veu i que la gent sàpiga, sobretot amb els precedents que porten a les esquenes, no? I si recordem com van viure l'estiu passat, per exemple, no ens n'hem d'anar massa lluny, no? I tota la persecució policial que van patir, doncs aquestes persones ara estan arromangades fent de voluntaris, repartint menjar a la gent que més ho necessita. Et volia preguntar, i ja ho has apuntat, d'alguna manera, tu sempre dius que les classes populars necessiten victòries, no? Passa que, clar, el panorama i la radiografia que fas és realment molt pessimista. Però et volia preguntar si realment ja tu tens algun tipus d'esperança d'aconseguir victòries amb els governs que ara tenim a Catalunya i a Espanya, perquè estem veient que estan aplicant mesures socials i l'ingrés mínim vital és un, però totes aquestes mesures que s'estan aplicant recauen totes sobre la tresoreria de la Seguretat Social. No s'ha tocat el sector financer, no s'han tocat les grans fortunes, i per tant no sé si tens el temor de que tornin a aplicar les mateixes receptes que a la crisi del 2008, o creus que hi ha alguna cosa que està canviant? Tinc els... Bueno, gràcies primer per la pregunta. Dos coses. Jo crec que ja hem vist aquesta setmana el Banc d'Espanya anunciant, no?, que hauran d'haver-hi ajustaments, no? I per tant ja sabem què significa aquesta paraula. I estem veient també el debat en el si de la Unió Europea, d'aquesta Unió Europea, que també expressa la inhumanitat del moment respecte als refugiats fa molt de temps, però també com deixa caure, no?, societats senceres com Grècia. S'ha parlat poc de què va significar, no?, la troika a Grècia amb un govern d'esquerres. Vull dir, parlo més des de la impotència i la frustració de tenir les mans lligades. Per tant, jo crec que els voltors, deixem-ho dir així, sempre esperen, i són fons pacients, no? I esperen a que això passi, que a mi és el que em fa més por. El pitjor que es pot dir en la vida i en la lluita és que no m'ha après res, no? I que tornem a estar al mateix lloc, i el pitjor que ens podria passar és que tornéssim al mateix lloc que abans, perquè seria un lloc pitjor. Jo en crec que, a canvi, que hi ha moltes... Hi ha només que possibilitats, sinó necessitats, no? Jo crec que, a més, és una necessitat, perquè, si no, quina societat o quin país se'ns quedarà. I jo sempre he entès la política, lliga amb la pregunta d'abans de la crisi, des de fora i des de dins. És a dir, no? I pensar que amb una negociació, amb una proposició de llei, no? Ho canviaràs tot? No. Els canvis socials són coses molt lentes. Darrere de cada dret social i de cada conquesta democràtica hi ha lluites llarguíssimes, heroiques i dolorosíssimes, que han costat moltíssimes, moltíssimes, moltíssimes hores. Per tant, jo crec que el motor del canvi està moltes vegades a fora, i els canvis s'anuncien a fora, i efectivament, al cap d'uns anys, acaben amb una llei. El novembre del 2010, quan aquella primera pa, no?, se'n va al Penedès i atura el primer desnonament, ningú sabia, no? Bueno, sabien que no es podia fer, no? Però mira, es van aturar, d'aleshores cap aquí, s'han aturat milers de desnonaments, s'han ocupat blocs sencers de la Sareb, que estaven en desús, no?, i quan en teoria havien de fer un retorn. I jo tinc una confiança pràcticament inquebrantable, no?, en els moviments socials i en la capacitat de tothom. Tots tenim la capacitat de pensar en el pitjor per evitar-ho, i per tant fer-ho el millor que sapiguem. I tot és plàstic i és transformable, no? Però crec que estem en un...
Bueno, crec que no vivim amb, o sigui, crec que vivim amb una estranya barreja entre plutocràcia i poliarquia, no? Plutocràcia perquè al final manen els que més tenen i poliarquia perquè al final són unes fraccions de les èlits qui decideixen, no? I aquí entra un altre cop la por, no? Si govern un si vingués la dreta, no? Bueno, quina dreta, jo he vist moltes esquerres, no? El 15M, que ara feia 9 anys, tenia un lema preciós, que era molt dur, que deia on està l'esquerra, al fons de la dreta, no? Aleshores, jo crec que cal una estratègia combinada. És a dir, jo crec que... Jo necessito institucions públiques comunes que ens permetin governar-nos, debatre, discutir sobre diferents models, sobre una economia plural, també. Crec que el cooperativisme en aquest país ha fet una proposta interessantíssima, que és tot un programa de futur, que és una economia per a la vida, una economia plural transformadora, on entra l'economia privada, entra l'economia pública, entra l'economia social i cooperativa i entra l'economia comunitària. Aquestes xarxes que parlaves del sindicat de manters, que ja existien abans, que existeixen ara i encara tenen més valor i que existiran demà i en tindran molt més, perquè jo crec que el que és més urgent d'aquesta crisi és que, com deia Albert Camus a la Pesta, no? Que quan passi la pandèmia no se'n vagi tothom corrents al bar. Sí, el primer dia potser sí, però que ens en recordem de que si ha passat pot tornar a passar. I la solidaritat, i això també és el projecte Lliures, no és un gest puntual, extraordinari. Hauria de ser una pràctica constant, permanent, estable i duradora. Més encara si som conscients de quin país, no? Ens està quedant en termes socials. Arturo. Hola, David. Parlaves del moviment feminista, 50 anys de moviment, o més, i del moviment ecologista, i m'ha vingut al cap, ja tu que t'agraden molt les cites, la de Benedetti, no? Quan teníem totes les respostes, ens van canviar les preguntes. Clar, amb aquestes trajectòries tan fortes de lluites, i a més, justament el moviment feminista i el moviment ecologista estaven molt forts. I el que hem vist, la resposta que hem vist, ha estat militars a la tele, no? Moltes multes, molt policial. Has tingut la sensació de que hem tirat d'autoritarisme i no hem respost gaire amb aquestes ensenyances que teníem d'aquests moviments tan forts? Jo crec que sí. Jo crec que el recurs a la gestió epidèrmica, militar, no? De la gestió mediàtica, ha sigut més una prova de feblesa que de fortalesa, no? Perquè a més és tramposa, és terriblement tramposa, és a dir, tot s'ha focalitzat en la UME, no? I la UME representa el 0,7 de, no? de la plantilla de l'exèrcit i, bueno, els altres 150.000 militars que tenim, de què ens han servit, no? I la UME té un pressupost de 150 milions i el pressupost de l'exèrcit són 20.000 milions. I dius, bueno, de què ens han servit? Aleshores, i el més curiós, que ja a mi em sembla paradoxal, hem vist l'exèrcit intervenint paradoxalment fent les tasques pròpies, no? No militars, és a dir, les cures, la neteja, la desinfecció. Això obligaria a moltes preguntes perquè el fil que obres és com una reflexió també de dir 550.000 milions d'euros ens ha costat l'exèrcit els darrers 40 anys. I quantes guerres han guanyat? O quantes guerres no hem perdut? No? I a més, encara dona una altra feblesa, d'aquesta feblesa que sempre s'ha dit de l'estat de benestar a l'estat espanyol, que vam arribar als últims i vam marxar els primers. Si necessitem exèrcits és perquè els serveis públics no són prou sòlids, perquè hem vingut d'un cicle de retallades. I jo crec que sí, i s'ha barrejat aquest autoritarisme amb una cosa que és molt arriscada, crec, en la gestió política en aquests temps que vosaltres coneixeu millor que jo, de política Borgen, que és el bonapartisme, no? És, jo ho salvaré tot, que et pot sortir molt bé o et pot sortir molt malament, però fins i tot aquella pulsió inicial centralitzadora es va demostrar que al final cadascú havia d'anar a buscar mascaretes, per dir-ho així, on podia. Però jo crec que sí que hi ha hagut un recurs. I jo crec que, més que en política en ètica, és exigible, primer, no autoenganyar-se, que és el pitjor engany, i després no enganyar els altres, no? Per tant, jo crec que sí, que hi ha hagut una pulsió militarista. Jo vaig demanar també, perquè em vaig, o sigui, perquè estava, no ho entenia, i a la gent que sabien, no? I a personals dels comuns vaig dir, però això de què va, no? I em van jurar i perjurar que va ser decisió pròpia del PSOE per no regalar l'exèrcit a l'extrema dreta, no? La qual cosa mereix una altra reflexió. Perquè no ho faci l'extrema dreta, ja ho faig jo. No sé si és la millor estratègia política. Però crec que sí, i crec que a més ja veníem d'una societat polaritzada,
i resulta que sortirem amb una encara més crispada i polaritzada, però no per la pròpia situació de desigualtat, d'atur, de neguit, de preocupació, sinó perquè hi ha programadors polítics que estan gestionant aquesta crispació i aquesta polarització terrible, no? I a més avui ho hem vist als, no? No? Les casitas del Barrio Alto, que diria Víctor Jara, no? Veient allà doncs, amb la seva impunitat, indecència i insensibilitat. I jo crec que sí, que hi ha moltes crítiques a fer de la gestió, però també haig de dir que jo, o sigui, jo he callat bastant, perquè crec que hi ha un temps per cada cosa, és a dir, crec que si la vida està al centre, aquests dies, com fos, amb tots els errors, havíem de sortir com fos d'aquesta, encara no n'hem sortit, crec que això va per llarg, crec que el lloc on anem serà un lloc familiar, però terriblement desconegut, no? I que encara queda moltíssima, moltíssima feina per fer, però en fi, qui vol fer una cosa, busca un estri, i qui no, una excusa. No? El lloc on anem és terriblement desconegut, dius, i abans citaves el Richmond, i el Richmond ens deia, tothom es pregunta la normalitat, quan tornarem a la normalitat, i ves que la normalitat no fos el problema. La normalitat, el Jordi, estimat Jordi Cuixart, a la carta d'avui, crec, i també quan el dijous presentàvem lliures, ho va dir, no? La normalitat era part del problema. I jo crec que el Richmond diu, bueno, el Richmond, per acabar amb el Richmond, perquè no en trobo millor forma, ja que hem començat amb ell, hi ha una altra cosa, no?, que diu, que jo crec que és una reflexió compartida. Sortir d'això serà molt difícil. Molt difícil. I ara no només parlo de la pandèmia de la Covid, parlo de les desigualtats, de la injustícia, del racisme. Diu, però no sortir serà encara molt més complicat i molt més impossible. I això lliga amb una cosa que a mi m'apassiona del Richmond, que està molt bé, que és una frase que cita el Jesús Ibáñez, que és un aforisme, i que a més crec que bé diu, quan allò necessari i allò imprescindible ja és impossible, és aleshores quan cal canviar les regles del joc. I si no les canvien, les canviem nosaltres. I per mi això és lliures. No? Canviar les regles del joc, no esperant a que arribi algú, sinó fer-ho entre tots amb la capacitat col·lectiva de les nostres xarxes comunitàries, solidàries i de suport mutu. Doncs jo no trobo millor manera d'acabar-ho que aquesta, David. Doncs moltes gràcies per convidar-nos. Home, gràcies a tu per venir. En nom d'ECAS, d'Òmnium Cultural i de COP57. No, i aquesta campanya fantàstica amb la qual es pot col·laborar i que, com molt bé ha dit el David, allà on arriben doncs, els que potser ho haurien de fer, sempre hi ha aquest teixit associatiu que, sort, en tenim de que hi sigui. I tant. Cuida't molt. Igualment, cuidem-nos, cuideu-vos. Fins la propera i deixa't veure. I que us cuidin, que diu el Josep Maria Esquirol. Això és important, clar que sí. Gràcies, David Fernández, aquesta nit al FACS.